Hem fet una videoconferència amb estudiants de la nostra edat, més o menys, d'una escola de New Jersey. By the way, you know where New Jersey is at? In the United States. West Coast or East Coast? On the East Coast. Hem estat buscant informació justament abans de començar la conferència per poder situar-nos una mica en la situació del que és l'escola. Hem estat buscant amb què està equipada l'escola, quants professors hi ha, el número d'alumnes, més o menys les diferències que hi ha. I bé, hem vist que és bastant més complex que no pas aquí. So feel free to ask questions or even to give your opinions on the way you use technology in your daily life, okay? ¿Ustedes tienen teléfonos celulares? Oh, yeah. Which other devices do you use, like MP3 devices? What kind of programs do you see in QE? Nosotros usamos Messenger. ¿Tiene ustedes PlayStation 3? Oh, yeah. Doncs hem estat parlant de les tecnologies i tot això, i es veu que més o menys, encara que estiguem lluny, encara que ells estiguin a Amèrica i nosaltres aquí a Catalunya, utilitzem les mateixes tecnologies, el Messenger, l'internet, els mòbils, el iPod. Well, thanks to this technology, as you have witnessed, as you have seen, we have had the possibility of learning firsthand how students across the ocean behave, how they usually function, how they do things, pretty much like we do here. Penso que la videoconferència està molt bé perquè ens ha donat l'oportunitat de fer servir allò que aprenem a castellà anglès, la part més oral, que és la que no practiquem tant, i també hem pogut aprendre una mica com viuen allà als Estats Units, la gent de la nostra edat i les tecnologies que fan servir. Adiós! Adiós! Oh, yeah!